Gràcies, Pepe. Vicent Ramon García, del Partit Popular. Jo, per a concluir, conforme dia el nostre alcalde Emili, que la conselleria no ve a fer res, que és l'excusa de sempre, però l'alcalde està per això, està per anar a Diputació, està per anar a Conselleria, està per anar al Govern de la Nació a demanar i a fer coses per al seu poble. Un alcalde no té que estar en el seu silló, té que baixar al poble, té que baixar al carrer i té que, evidentment, anar a tots els llocs a demanar coses per a la seva ciutat. I no l'ús i el derrotxe que estem fent ara aquests dies, que ens han invadit la nostra ciutat en edicions del Berca, en la revista del campus de la ciutat esportiva. Recentment també s'ha fet un dinar en l'agrupació d'empresaris, en uns quants d'ells, en un afany electoralista, perquè aquestes persones també, durant diverses vegades i de fa diversos mesos, havia demanat una reunió i ara, a 10 dies d'eleccions, se fa, i a més se fa en un dinar, quan la reunió se podia haver fet així en l'Ajuntament o en qualsevol altre lloc. És a dir, no fa falta fer un dinar per tot lo alto per reunir-se. I les gestions se tenen que anar fent durant tots els 4 anys i treballant. Nosaltres, en el Partit Popular, tenim homes i dones que saben fer-ho bé, com en els nostres pobles del voltant, governats pel Partit Popular, que han millorat i han prosperat, així com en València, Rita Barberà, o en el govern de la Generalitat, Paco Camps. El lema del Partit Socialista que té per aquesta campanya és d'Algemesí per bon camí. I jo li dic que sí, que Algemesí va per bon camí i anirà per millor camí a partir del 27 de maig, quan es queden fora del govern i manem el Partit Popular per primera vegada a Algemesí i demostrarem als nostres veïns i veïnes el que sabem fer i el que podem fer, al igual que els nostres companys d'altres ciutats. I jo per això vull demanar a tots els joves, majors, veïnes i veïns d'Algemesí que el proper 27 de maig que ens apoyen, que vagin a les urnes, que voten a Paco Camps en València i a nosaltres a Algemesí per a demostrar-los i que ens donin aquesta oportunitat per a que vegin que sabem fer-ho bé i treballar millor que ells. Ja per últim, tanca esta ronda i el debat, Emili Gregori, del PSPB. Bé, hem anat desgranant totes les propostes que s'han fet. Simplement vull dir-vos que en aquests propers 4 anys la nostra intenció, el nostre treball va estar focalitzat al voltant de continuar en aquest Algemesí per bon camí, portant el nostre poble com a ciutat de progrés que és. Anem a treballar intensament en l'activitat econòmica, activitat industrial, activitat empresarial, comerç i agricultura. Anem a desenvolupar un urbanisme sostenible, conforme l'hem fet ara, un urbanisme racional, un urbanisme equilibrat. Anem a dissenyar la zona residencial de Txetxena, 500 vivendes és el nostre compromís de VPO per a la joventut d'Algemesí, zones, parcs, desenvolupament sostenible, corredors ecològics que ja estan dissenyats, que ja estan fets i altres en projecte, polítiques d'igualtat i polítiques socials. La llei de la dependència que ha tret el govern socialista d'Espanya va possibilitar aquesta atenció als dependents, a totes aquestes persones majors que en tenen necessitat, a tots els discapacitats que necessiten d'atenció, i les polítiques socials de l'Ajuntament van anar aplicades a posar en marxa aquesta llei de la dependència en el nostre poble, en centres i atenció als majors i als dependents. Anem a millorar les polítiques de seguretat, anem a millorar els serveis públics, el pla d'abastiment d'aigua potable provinent del Caroig està allà i a la porta, estem a punt de tindre-lo per tindre indudablement una aigua de millor qualitat, millors serveis públics, millor cultura, educació, millor esports, el campus esportiu ahir el tenim, la gespa artificial, la pista sintètica d'atletisme, el nou pavelló cobert, són ja realitats que estan ahir en marxa. Un ajuntament més àgil, un ajuntament participatiu, un ajuntament en el que internet estiga a l'abast de tots els ciutadans i la comunicació telemàtica en l'ajuntament siga una realitat. El pas a desnivell, esta mateixa setmana que estem, esta mateixa setmana serà publicada la seva licitació, la seva construcció en el boletí oficial de l'Estat. Setembre-octubre va a posar-se en marxa. La CB50 va a ser una realitat en el nostre terme municipal. Amigues i amics, veïnes i veïns, la política és confiança en les persones que te dirigeixen. Ens hem merescut la vostra confiança en aquests anys. Vos demanem que seguiu confiant en nosaltres el proper dia 27 de maig. Moltes gràcies.
Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies a tots. Fins ací el debat on hem pogut conèixer els programes electorals que presenten tots els partits i coalicions per als propers comicis. Ja ho saben, tots els algemesinens tenim una cita el 27 de maig amb les urnes per triar el nostre govern municipal i autonòmic per als pròxims 4 anys. Tota la informació la podran tindre aquest mateix dia a Berca Televisió. Farem una primera emissió a les 3:30 del migdia i una altra a les 11:30 de la nit on esperem poder donar-los ja els resultats de les eleccions tant municipals com autonòmiques. Ja ho saben, tota la informació electoral a Berca Televisió. Moltes gràcies a tots i bona vesprada.